Bueno, el porc és el més important dins la meva cuina. Quasi bé no penso cap plat que no hi sigui. Els faig servir sobretot per aquells plats que em porta la tradició, no? La tradició que ho tenim tan a dins nostre, doncs que aquest producte està dins de plats com, evidentment, les mongetes amb un trinxat, o amb un trinxat saltejat amb una rosta de cansalada que faci que quec de fora i sigui melosa de dins. Aquella tòfona al papillot que sense la cansalada no tindria aquell poder cautivador de ser el que és. Quasi no hi ha cap plat a dins de la meva cuina que no pensi que el porc hi ha de ser. Molt important per mi el porc. El porc de casa el millor, del món mundial. Bueno, què dius d'un producte que aprofitem tot l'animal aprofitem, ens fa que ens transporti doncs, a aquella cuina de la memòria, dels avis, d'aquella cuina de quan érem petits. No hi ha res millor que una bona rosta de cansalada.